En clau de dona, amb Rita Valero. En l'episodi d'avui del En clau de dona tenim amb nosaltres una convidada molt especial. Es diu Marina Gil i és cantacontes. És una cantacontes que fa servir l'art com a eina de transformació social. Molt bones, Marina. Explica'ns una mica en què consisteix aquesta faceta de cantacontes. Doncs és un format en el que es barreja la música amb els contes. O sigui que dintre de les històries doncs hi ha personatges que els faig amb algun instrument, amb la guitarra, cantant, amb el cajón, amb percussió petita. I si no, a vegades doncs, la història acaba amb una cançó que resum el que vull explicar amb aquell conte o el que m'agradaria que fes pensar aquella història. De vegades la gent es pot pensar que els contes són només per la mainada, però no és així. Sí, més aviat és que ens hem oblidat d'escoltar els contes i de fer servir la imaginació, no? A mesura que creixem, i moltes vegades faig espectacles i em diuen, però és infantil, és per nens i nenes o podem venir els grans? I dic, home, jo moltes vegades els pares i les mares s'ho passen igual de bé, perquè és una cosa que, amb un principi i un final, no? Una història que t'està explicant alguna cosa, a més té música, i clar, quan estem acostumats a mirar la tele o totes aquestes coses, que ja ens ve tot donat, que no t'has d'imaginar res, doncs es perd aquesta capacitat. I a mi m'agrada molt fer espectacles per persones adultes, tot i que és veritat que ho faig molt menys. No? Diguéssim que l'oferta que tu tens, per exemple, a les biblioteques o el que sigui, sempre és per públic infantil. I dius, i les persones grans, què? També tenim dret a escoltar aquests contes i a gaudir amb aquesta experiència acústica i que et fa pensar i que també et pot transformar per dintre. Clar, a mi el que m'agrada molt de l'essència dels contes és això, no? Que pots explicar com coses supergrans de la vida, sigui una lluita, sigui la paciència, sigui un valor que tinguem, doncs que el pots explicar en poques paraules, no? I amb metàfores, i així, sense complicar-te gaire la vida, pots com fer senzill una cosa gran de la vida. D'on treus els contes que cantes? Els inventes tu? Els recuperes de la tradició? Com fas per fer aquesta tria de contes? Doncs generalment són contes que han escrit altres persones. No? Sempre dic, ostres, és que n'hi ha que estan allà abandonats, és una història molt maca i m'agrada doncs, donar-li forma i sí que me la faig molt meva i poso música, musicalitzo trossos dels contes i després també tinc alguns altres que he escrit jo. Però tant com em passa amb això com de cantautora, que em costa una mica a vegades cantar les meves pròpies creacions, és més fàcil fer coses dels altres. I llavors, generalment, això, són històries doncs, que m'he anat trobant, jo he viatjat molt per Llatinoamèrica i també, bueno, soc una mica així colinquiet, llavors he estat a molts llocs i hi ha vegades que són històries que se't queden, o sigui, potser anar en un espectacle un dia, una nit, no sé on, i després al cap de 5 mesos me'n recordo d'aquella història o la llegeixo un dia a la biblioteca, perquè m'agrada molt anar a la biblioteca i agafar aquests llibres de reculls de contes, i n'hi ha un que se'm queda. Hi ha altres que ja me'l puc llegir 3 vegades, que no, la història no hi és, però n'hi ha d'altres que me'n recordo. I llavors, el que sí que em passa, que també em passa amb les versions de cançons, és que ho acabo fent com jo, com el meu record de quan ho vaig llegir o quan vaig escoltar aquella història. I llavors potser te'n vas a veure l'original i dius, ui, no s'assemblen res, però com que... Bueno, d'això es tracta, és la teva versió, no? És la teva manera d'explicar aquesta història. Perquè hem de dir que la Marina explica històries de quan viatjava, també, com ens has comentat, no? Traient objectes d'una maleta, per exemple, i anar explicant com has anat d'un lloc a un altre i com has après i com tot això t'ha enriquit, no? El fet de viatjar per tot arreu ha fet que poguessis recollir també moltes històries diferents de moltes cultures diferents i amb valors diferents, no, poder? Doncs per mi un dels valors principals és la no violència, és a dir, la comunicació positiva entre les persones i amb una mateixa, també, que per això, per mi l'autoconeixement i
i la gestió del que sentim, doncs, és molt important, perquè així ens fa doncs, portar-nos bé amb nosaltres mateixes i amb les altres persones. I llavors, en els contes, moltes vegades van enfocats a això. Els espectacles que muntes, que organitzes, doncs tenim per infants, tenim per la primera infància, diguem-ne, per la segona infància, com de 3 a 6 o de 7 a 12, per exemple. Sí, a veure, ja l'especific que seria de 0... Moltes vegades es diu de 0 a 3, però sí que és veritat que de 2 a 3 anys ja els hi pots explicar una història i la poden entendre, i la que és per nadons... hi ha com molt més material, hi ha, per exemple, titelles i més objectes i que van canviant constantment, i la música també. En canvi, a partir de 3 anys ja pots explicar una història, en principi, en fi, que tingui un fil conductor. I jo dic de 3 a 10, perquè ara, tal com estem, a partir dels 11 anys ja yeah. també hi ha coses que interessen poc. Ja la preadolescència ja potser diuen què fa aquesta tia aquí amb una maleta plena de colorins... Però tant de bo pogués arribar a totes les franges, que és el que et deia abans, que la franja just d'adolescència és la que m'agradaria potser poder fer una cosa específica, no? Que se sortís del que estan acostumats de tantes pantalles i així, i que es pogués fer un espectacle per arribar a aquesta franja que fos, no sé, 12-18. Perquè després sí que tinc els contes per a persones adultes, que són més, potser més metafòrics, més elaborats, així en qüestió de que més profund podria ser. Doncs reclamem aquesta franja a veure si es pogués portar a terme algun espectacle per aquesta adolescència i preadolescència que, com bé dius, no es quedin tan enganxats a les pantalles i puguin sortir a escoltar un conte, perquè en veritat a tothom li agraden els contes. Sí, jo crec que sí, però també t'has d'estar acostumat potser a l'atenció, no? Que és una cosa que ara l'escolta activa costa bastant, el poder estar una estona seguint una història i, no sé, ja et dic que no ho he trobat, sí que he escrit algunes coses sobre temes específics, perquè he treballat molt a les escoles amb adolescència, i llavors temes de violència entre iguals, o d'agressions sexuals o així, i he escrit algunes coses que he portat a la classe, però no així com a espectacle en si mateix. No. Bueno, et deixarem una mica de temps perquè ho puguis organitzar i de ben segur que d'aquí un temps, quan et tornem a fer una altra entrevista, ens expliques que ja ho has pogut portar a terme. Home, tant de bo, perquè sí que és veritat que ara m'agradaria aquest any que com fer una mica de parada. Perquè sí que és veritat que jo ara potser fa... Que vaig començar, diguéssim... Que vaig agafar la guitarra, va ser els 25 anys. Després tot ha anat derivant una mica que vaig escriure un conte per adults. I llavors ja d'aquí un dia em van dir ai, no faries un espectacle per a festa major? Ja vaig fer l'infantil i després ja vaig començar amb els nadons. I sí que és veritat que hi ha contes que els explico des del principi que vaig començar. I llavors ara sento com una mica la necessitat potser de fer una renovació del repertori. I per això necessito temps, perquè si no sempre de cop ja... Ostres, ja torno a tenir un altre espectacle i... I clar, has de recórrer els recursos que ja tens, sí. No? I de vegades també toca, i aquesta és una feina molt, molt interessant també i molt enriquidora, que és el treballar cap a dintre. Que això, bueno, mira, com a bona Leo i això que et deia Colinquieta, em costa una mica la introspecció o l'estar tranquil·la, no? Perquè sempre tinc moltes ganes de fer coses i també sóc una mica així com més aviat social, en el sentit de trobar-me amb moltes persones i així. I llavors, clar, això requereix la composició, la inspiració, requereixen tranquil·litat, silenci, també fins i tot una inversió del temps que no serà productiva, saps? Potser, doncs mira, dius, ah, aquesta tarda, per exemple, ara que tinc un encàrrec d'una cançó, i jo dic, per exemple, el dimecres a la tarda serà el meu dia de compondre. Ah, sí, i si just aquell dia no ve la inspiració, clar. O just estàs... No és el moment, llavors és com clar. Que a poc... És acceptar-ho, no? Acceptar que en aquell moment no ha arribat i també quan arriba, aprofitar-ho
no sé, si t'agafa conduint, doncs aparcar i aprofitar per gravar-ho o escriure-ho o el que sigui, no? Això em passa vegades... molt conduint, em passa moltíssimes vegades que penso tant d'hores, si tingués la llibreta aquí, pogués amb una mà al volant i amb l'altra escriure, perquè després arribo al lloc i ja se n'ha anat. Sí, sí, amb això ajuda bastant la gravadora del mòbil quan estàs en algun lloc que puguis fer-ho, però exacte. Si no pots, dius, ara se m'ha acudit aquesta cançó d'aquest moment i ja. Ha marxat. Bueno, és anar-t'ho repetint mentalment, no? Fins que pots parar i fer aquesta gravació que deies. Ens comentaves que els teus espectacles també poden crear debat. En quin sentit? Doncs això, en que els temes que tracto no és que explico una història que no tinc res a veure, per exemple, sobretot no princeses, i personatges d'aquests que siguin una mica tradicionals en el sentit de tancats, no? Estereotípics i així. Uh-huh. Llavors, en els espectacles, si és en una biblioteca o així, potser no parlen tant els nens i les nenes, no és que s'obri el debat, però sí que ho he fet molts anys, ara a les escoles. I llavors, pues això, explicava un conte i després plantejava un tema i els nens i les nenes s'havien de posicionar si estaven a favor o en contra i això, doncs, començàvem a parlar. Què us sembla? Us agrada quan us passa aquesta cosa que li ha passat a aquest personatge? I ara que estic treballant d'integradora social en una escola des de fa 3 anys, bueno, aquest any estic en una altra, aquí fa fregit, però que fa 3 anys que treballo d'integradora, també és la meva eina. Per això dic que jo és una eina de transformació social. L'art, perquè seria l'art, el que jo faig servir són els contes i la música. Perquè, per exemple, pintar i tot això se'm dona fatal. Però bueno, són diferents facetes sí. artístiques, al final. També formes part, ets part integrant del grup Mediterrànies, que feu rumba. És un grup composat per 3 dones, en el que un dels temes és que l'amor no fa patir, o almenys no ha de fer patir. Sí, nosaltres, quan ens pregunten quina música feu les Mediterrànies, fem música alegre. Es diu, és música per ballar, música per estar contents, i també sempre deixem anar el nostre missatge quan cantem cançons, perquè no tenim cançons així d'aquest amor, de sentir no puedo vivir i totes aquestes coses. Més aviat són això, per estar contentes, versions que coneix tothom o versions que potser no són tan conegudes, però nosaltres ja ens les hem fet nostres, també és veritat això, perquè també són cançons que fa molt de temps que estem cantant, les Mediterrànies s'han anat transformant, primer érem 2 amb la Maria Ferriols, després va venir la Marina Guixot a la percussió, després vam incorporar la Maria Castillo amb el violí, ara la Marina va marxar i ha vingut la Cèlia, o sigui, és com que està en constant transformació, però l'essència és la mateixa. Uh-huh. I les cançons també varien poc, la veritat. Bueno, cadascuna quan està a l'escenari posa la seva essència, però són com els nostres hits, que diem, no? I que ens agrada que la gent balli això. I també hi ha cançons que els hem canviat la lletra, una mica. Perquè si diuen, no sé, que vull que siguis l'única a la meva vida i quan tu no estàs no respiro, doncs això. Però la cançó ens agrada, doncs ho canviem. I la feu vostra i doneu un missatge un pèl diferent, no? I més enriquidor, segurament. Sí, i això està més enfocat, veus com ara, per exemple, parlàvem dels contes, que sí que és una manera de transmetre algun tipus de valor o de despertar l'esperit crític. Amb les Mediterrànies és molt passar-s'ho bé, sí, sempre, o sigui, no és des de la consciència, vull dir, no és així com venga, cantem qualsevol cançó, però és molt més lleuger. Uh-huh. Sí. I això no és rumba específicament, perquè cantem cançons diferents, no és rumba catalana només, sinó que són les nostres cançons que ens hem fet nostres i que volem que la gent s'ho passi bé. I per què Mediterrànies? Per mar i terra, per... Sí. No sé. Mira, doncs mira, això ara feia molt de temps que ningú em preguntava, perquè nosaltres vam començar amb la Maria Ferriols, vam dir... Ens vam conèixer a Colòmbia i quan vam tornar vam dir un dia, ai, doncs per què no anem? Perquè jo he viscut molt de temps tocant al carrer, allà a Llatinoamèrica, i després veníem aquí a Europa a l'estiu. I amb ella vam dir, ah, per què no anem a Pals a tocar? No sé, un dia...
I vam començar a assajar i, vale, però ens hem de posar un nom, ens hem de posar un nom per presentar-nos. I vam dir, doncs ens direm Les del Mar. Perquè a nosaltres ens encanta el mar i, a més, ens deien Maria i Marina, llavors era com Les del Mar. I molta gent ens deia, però si és com Les del Río, que són les de la que és la de Macarena, i clar, era com, no fa falta, no fa falta. I va ser en una festa major de la Bisbal que un amic va, no, saps allò? Potser eren les 3 o les 4 de la matinada i va dir, i les mediterrànies i nosaltres, oh, sí, ens encanta, dones de mar i terra, i així. I després, clar, va donar la casualitat que la percussionista que es deia Marina. Llavors també érem dues Marines. I després la violinista es deia Maria. I clar, Déu era com, doncs vinga, ja ens quedem amb aquest nom. Que això també passa, quan canviem d'integrant, és com, va, conservem el mateix nom, sí, ens agrada. Oh, i tant! També s'ha de dir que costa molt, o sigui, que moltes vegades els cartells el posen malament perquè sembla mediterrànies, del Mediterrani, que també som del Mediterrani, som dones de mar i terra, que en el logo de... el nostre logo, per exemple, que ens el va fer la Txell, hem posat el mar en majúscula. Clar, perquè es vegi, perquè moltes vegades estàs parlant amb algú així pel WhatsApp o pel Gmail per fer un bolo així, i tu dius, però si li he escrit el nom, el nostre nom, i llavors veus el cartell, Mediterrània. Bueno, ens han posat de tot, eh? Mediterrànies en castellà... I clar, això sí que m'agradaria dir que nosaltres som les mediterrànies, saps? Amb les a davant, també, perquè a vegades hi ha un concert, mediterrànies, i és com... No, a nosaltres ens agrada així, que fins i tot al Facebook ens vam haver de posar les mediterrànies amb cognom, Romberes, perquè et feien posar com un cognom i vam posar Romberes. Però si no, sí, el nostre nom és Mar i Terrans. Jo l'he escrit bé, eh? Molt bé. A veure, sí. Dintre de tots aquests espectacles també hi ha lloc, ens has comentat, per la improvisació. Sí, això és una... Mira, ara que estem aquí tranquil·lament parlant, és una cosa que m'ha costat d'acceptar, però al final, sí, ho veig com una de les meves característiques. Perquè això que et deia, que moltes vegades explico els mateixos contes, no? Però a vegades les cançons me les invento en el moment. O sigui, jo, per exemple, trec un vaixell, doncs començo a dir aquest vaixell, no sé, qualsevol cosa que després, quan acabo l'espectacle, dic, hola, aquesta cançó m'agrada, la podria fer per al pròxim. Però després ja recullo, no sé què, i ja se m'ha oblidat. I torno a fer una altra vegada, vaig jo un altre dia, i torno a inventar-me una cançó. I llavors, clar, jo pensava... Perquè si algú t'estés gravant totes aquestes... Tindries 4 discos, no?, amb aquestes cançons que vas improvisar. A veure, que tampoc són cançons de 2 minuts, però vull dir, per exemple, quan... A més, com m'agrada molt fer rimes, i així, com les mediterrànies també ho fem, com se m'oblida la lletra de la cançó, a vegades elles fan la base i jo vaig improvisant a sobre, vull dir, a mi ja m'agrada això d'inventar-me cançons i això, però sí que al principi pensava, i per què no les escric? Per què no tinc... I sempre canto la mateixa, que n'hi ha que sí, que sempre són la mateixa, però n'hi ha que no. I llavors això em va costar, però mira, una vegada vaig trucar a una persona que era així com mànager, perquè li vaig dir, necessito com endreçar, perquè tinc molts fronts oberts, no? Això, el nadons, l'infantil, les mediterrànies, a part treballo en el món social, o sigui, és com tot així. I el primer que em va dir que ja no, a part que ja ho tenia molt organitzat, perquè jo treballava per 3 associacions diferents i cada dia una cosa diferent, a vegades adolescència, a vegades contes, a vegades la no violència, a vegades... Sempre era tot temes molt diferents i a diferents llocs. I em va dir, saps que ser polifacètica no té res de dolent? I clar, i en aquell moment vaig pensar, clar, hi ha gent per la que li és més fàcil, per exemple, assajar i fer-ho sempre igual. Per exemple, ara no sé si em matarà, si m'escolta, però l'Albert Quintana, que a vegades fem espectacles junts, ell ve del món del teatre i és més, ell vol saber què hi va, quina cosa va darrere d'una altra, i assaja i subscriu i tot això, no? I jo per mi... jo li dic, és igual, Albert, tu digue'm quina paraula d'allò, ja, jo ja faré el que sigui. Ja tirarem, no? Ja tirarem. I clar, al principi era com, però per què no soc de l'altra manera? Per què no assajo? I després he arribat a estimar el que sí que soc, que és, si no em surt, o sigui, si no em surt d'assajar-ho abans, però allà, quan estic a dalt de l'escenari, puc fer-ho, doncs ja està. I per això moltes vegades dic que la improvisació seria una de les meves facetes a dintre del món de l'espectacle i que, de moment, va bé.
Hi ha dies, clar, també és com la inspiració, no? Que hi ha dies que dius, oh, lo bellazo de rima que m'ha sortit, i altres que dius, mare meva, què acabo de fer? Però com que la naturalitat, diguéssim, l'espontaneïtat és una cosa on m'hi sento molt còmoda, doncs és això, he après a estimar-ho. Clar que sí, ja forma part de la teva manera de ser, de la teva manera de fer, no? És l'acceptació, al final, que té a veure amb això, no? No lluitar contra el que tu mateixa ets, sinó acceptar-ho i, a més, orgullosa i endavant i potenciar-ho, perquè al final és una característica que tu pots dir que tens i que la fas servir molt i molt bé. Bé, molt i molt bé, sí. Bueno, hi haurà gent que li agradi, hi haurà gent que no, suposo. Però fins i tot a vegades he arribat a treballar, diguéssim, m'han pagat per fer de presentadora, que dius, que jo quan he trucat dic, però si jo no soc presentadora ni res, però mira, també... Doncs això imagina't, això és que sí que ha agradat. També, això és veritat que moltes vegades, suposo que la seguretat que em dona això, la improvisació, l'espontaneïtat, em fa que, ah, vols fer això? Pots fer això? Sí, sí, ja ho faig, ja ho faré. Després, si em surt bé o no, ja és una altra cosa. Però vull dir que, de primeres, solo dic que sí. Que endavant. Sí. Bueno, mira, per exemple, ara estic pensant en una cosa que dic que no sé si serà contraproduent, si algú m'escolta, però que, per exemple, jo explico contes i puc ser, diguéssim, que no és que faig, per exemple, una cosa tranquil·la, ja vaig traient instruments i tot, no? Com sempre dic, no sóc avorrida, però sí que és veritat que, per exemple, hi ha un aniversari, quan em truquen per fer aniversaris, dic que no, perquè no trobo que sigui el meu àmbit, tot i que és això, jo puc anar amb la guitarra i ja sóc animada, però no sóc una persona animadora en aquest sentit. I sobretot a les festes que els nens i les nenes van enxufats de sucre, és com, ara no els faré seure en contra del que tenen ganes de jugar en i saltar. En contra de la seva naturalesa, clar, no, en aquell moment. I posar-me jo a explicar una història aquí, no? Clar. Tot i que tinc les meves eines i els meus recursos, i sí que hi ha vegades que podria dir, jo a vegades dic, a mi m'és més fàcil que em posin 100 persones una guitarra i em diguin, mira, has de parlar d'aquest tema, jo he explicat tal cosa, doncs vinga, ja ho faig, que no que em diguin, aquest és el guió, s'ha de seguir peu de la lletra, o el que sigui, no? I per això també he après, suposo, amb els anys, quin és el meu àmbit i quin no. Pues, uh-huh. Si, per exemple, és una cosa que me l'haig d'inventar i que tinc llibertat, doncs m'és més fàcil que si és una cosa que me l'haig de preparar i fer-la molt estàtica. Seria com posar a un peix a pujar a les branques d'un arbre. Vull dir, no és la teva el lloc on tu t'hi sents còmode i, per tant, et costaria molt més, no? I en el lloc on sí que t'hi sents còmode, doncs és on realment pots brillar i pots donar tot de tu. Bueno, se fa. No sé si puc brillar, però que m'ho passo bé, això sí. Això segur, t'ho passes bé, ho fas passar bé, i hem de dir que els espectacles a la Marina mai són sempre iguals, per tant, encara que l'hagueu anat a veure, torneu-hi, perquè sempre hi ha sorpreses, sempre hi ha coses diferents i sempre els pots gaudir. Són molt divertits. Bé, no sé, la gent que vagi... Mira, a vegades em passa, quan haig de tornar a actuar en un lloc... Mira, ahir mateix, que vam estar a cursar, i feia 3 mesos que ja hi havíem anat, i era el mateix escenari i tot igual. I clar, quan vaig arribar li vaig dir a la noia, escolta, però que nosaltres cantem el mateix, fem tot igual. I amb els contes passa a vegades, jo dic, em diuen, ai, que no sé si podré venir al teu espectacle, i jo dic, però que jo explico els mateixos contes, moltes vegades és el mateix. Però sí que, doncs, o ho canvio d'ordre, o dic més coses entremig, o la cançó canvia, o sigui, sí que hi ha algunes coses que són inamovibles, o que la història és aquella, i després el que pot passar, com que també m'agrada molt la interacció amb el públic i clar, així, doncs... Cada vegada és diferent, no? És com la gent que fa monòlegs, també, que fan una gira de monòlegs o que el repeteixen en el mateix teatre o en el mateix lloc moltes vegades, però és això, depèn del públic i de la interactuació amb ells, doncs cada vegada pot ser diferent. Sí, jo a vegades amb aquesta cosa autocrítica que tenim, no?, o que tinc, que sí, que ve a vegades, que dic, ostres, ara... tornaré a explicar el mateix. I me'n recordo molt, jo he estat molt de temps amb una persona que és pallasso de carrer, i llavors anàvem als festivals de teatre de carrer, per França, Alemanya i així, no? O sigui que hi va haver molts estius de la meva vida on cada dia veia molts espectacles. I ell sempre em deia,
que els bons artistes tenen el mateix espectacle tota la vida. El que passa que el van canviant i tot això. El van adaptant. Sí. Bueno, suposo que no només aquests són bons, eh? Vull dir que la gent que té un espectacle cada mes, joder, ja els admiro moltíssim. Però vull dir que a mi a vegades em consola el pensar... Ah, potser doncs és que estic modelant el meu espectacle i pot ser que durant 10 anys es fiqui el mateix, és a saber, no ho sé. Bueno, però pensa que també les persones no seran les mateixes, inclús la mateixa persona que et vingui a veure un any i 3 anys després, si ha tingut un creixement personal o ha tingut diferents experiències a la vida, tornar a escoltar el mateix conte li pot donar una obertura de ment totalment diferent que en el primer moment no va tenir, per exemple. També podria ser. És que tot se li pot trobar, saps? Tu pots dir, oh, és que porto 5 anys explicant el mateix conte. O pots dir, home, però sí, saps? Sí, sí. I ja està, i és trobar-li el gust i gaudir del que fas. A la Marina la podem trobar per les xarxes socials. Tens una pàgina web molt ben endreçada, perquè jo me l'he estat mirant, investigant. I la veritat és que es pot trobar tot el que fas, que són moltes coses, perquè, com bé dius, ets una dona polifacètica, però està tot molt ben explicat i molt ben endreçat. I entre aquestes coses que hem trobat, doncs també hem vist les cançons a mida. Això... Haig de fer un apunt en això que has dit de les xarxes socials, ho porto bastant malament. La pàgina web està... Sí, és molt maca, que l'han fet allà al Corriol, l'Albert. I té una mica de temps. L'altre dia, per exemple, em deien, ah, perquè les mediterrànies, que sou 2, i dic, no, som 3. Diu, ah, però la teva pàgina web només surten 2. I dic, ai, mare meva, doncs ja fa potser 3 anys que som 3. I està una mica desactualitzada en qüestió de fotos, per exemple, i com que està com obert, això que dic, doncs faig espectacles segons les estacions de l'any, no? Llavors, hi ha diferents títols, doncs es pot triar, és com que tot es pot... Com et deia abans, tot es pot escollir i així. Sí, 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 perquè al teu Instagram vaig veure l'altre dia una foto on te donaves la benvinguda a la tardor, que em va fer molta gràcia de veure, molt xula. Sí, perquè vaig dir, haig de posar alguna cosa, perquè a vegades de cop han passat 4 mesos i no he posat res a l'Instagram, i dic, ai, mare meva, que si em dedico a això, i en realitat és una manera de fer-se veure, però no hi soc gaire amiga, mira. I a més, com que sempre, suposo que el fet de tenir diferents, diguéssim, diferents fronts, doncs fa que sempre treballo. Jo no és que... Clar, tu mires Instagram i dius, aquesta noia no fot res. No és veritat. El que no es veu també existeix. Clar, exacte. Dic, pues com que acabo, no publico, però igualment sempre hi ha alguna cosa o una altra, doncs a vegades dic, vinga, va, ara m'hi posaré, cada 3 dies posaré una foto. I mira, vaig posar-la a la tardor i no. Doncs sí, hi ha l'apartat de cançons a mida, perquè... Bueno, això va començar perquè vaig començar... Hi va haver un any que hi havia molts casaments, no sé, ara fa dies que no em conviden a cap, però que vaig tenir molts amics que es casaven i llavors vaig començar a fer la cançó del casament. I ho faig en un format així, fent unes preguntes als nuvis i segons el que diuen, doncs escric la història i així, amb una tornada i tal. I llavors... Com que ho vaig fer diverses vegades, després fins i tot un dia d'una escola a Bressol em van demanar que a veure si podia fer-ho, després una persona així per la seva filla, i així llavors vaig dir, doncs bueno, anem a potenciar-ho en el sentit de que sí, ho puc fer, si algú vol que ho faci, doncs ho puc Endavant. Fer. Endavant. Sí. I llavors es diu Cançons a mida i així qualsevol persona que es posi en contacte amb mi, doncs parlem de quina manera, quin estil vol... què vol transmetre, i després necessito la informació, i segons tota la informació que tinc, doncs faig la cançó. Ara, per exemple, n'estic fent una per la neboda d'una amiga, i a veure què sortirà, perquè el que parlàvem abans, la inspiració, a vegades dic, mira, la lletra la tinc potser des de fa més temps, ara me falta la música, que també haig de confessar, això em passa, que jo vaig començar a tocar la guitarra als 25 anys, així mirant... molt mirant els altres com la tocaven, el YouTube també m'ha ajudat bastant. Però clar, no he acabat de... Com que aquesta constància que em falta, doncs sempre dic, quan em diuen ets guitarrista, dic no, jo sóc cantant i la guitarra m'acompanya, saps? Perquè no acabo de fer moltes floritures i tot això, però per això que per mi l'important és el missatge. Mm-hmm. És el que vull transmetre. I amb tot això, si algú et vol trobar i vol contactar amb tu per contractar-te per un espectacle, per una cançó a mida, per les mediterrànies, pel que sigui, com ho ha de fer?
Doncs mira, si va a la pàgina web, www.marinagil.com, allà hi ha la part de contacte i se'm pot enviar un missatge, no sé si al meu telèfon, però potser també el podria dir per aquí, per si... No. el meu telèfon i després el meu correu, que és marinacantacontes@gmail.com. I si no, també per l'Instagram, que en algun moment l'obro i puc veure els missatges. I això jo sempre dic, moltes vegades em diuen, què fas? I dic, mira, digue'm què vols i llavors et diré si ho puc fer. Uh-huh. Perquè què fas és com que hi ha diverses edats, diversos temes, diversos formats, doncs depèn del que vulgui la persona. Jo prefereixo que em diguin, mira, necessito això, no? Tal dia, tal hora, tantes persones, tal l'edat i el que sigui. I jo et dic, d'acord, doncs puc oferir-te això. Uh-huh. Perfecte. Espectacles a mida també, doncs, una mica, també, eh? També podria ser, sí. Molt bé. I ara la Marina ens ha portat a la seva companya de viatge, la seva guitarra, que l'acompanya, que acompanya la seva veu, que acompanya les seves històries. No sé si ens vols oferir alguna d'aquestes històries pels nostres i les nostres oients. Ai, una història? Mira. Una història, una cançó, el que et vingui de gust. Sí, jo crec que les històries duren més o menys entre 7, 10 minuts, 12. Llavors potser el que podria fer és cantar una cançó amb aquesta veu que tinc avui, perquè ahir vam tenir concert en un escenari molt gran, feia molt fred. La meva veu, clar, mira, és que això també és veritat, que la meva veu és el meu punt fort alhora que és el meu punt feble, perquè és el meu punt fort en el sentit que el necessito per treballar i la faig servir molt. Que me recordo una vegada una foniatra que em diu, quantes hores parles al dia? I va ser com, no sé, 24? Des que vaig xico fins que vaig a dormir. O sigui, si no estic fent classe, estic cantant, si no estic parlant per telèfon, o sigui... I llavors, això per això dic que és la meva eina de treball i que la necessito molt i també l'estimo molt, però alhora m'haig de cuidar molt també, perquè si dormo poc o si crido, bueno, cridar ja intento no fer-ho, però per exemple això si hi ha dies que estic a l'escola i vaig a moltes classes diferents i així, jo m'ho noto. Ara mateix, per exemple, estic parlant molt greu. Doncs mira, espera, deixa'm que et posi el micro una miqueta més a prop i escoltarem a la Marina Gil. Molt bé, doncs ja que es diu En clau de dona, aquest programa, i mira que l'espectacle de contes per persones adultes enfocat a la dona es diu Contes en clau de lluna. I són les fases de la lluna, i en cada una hi ha un conte o dos amb una cançó. I llavors estan lligades amb una cançó que vaig escriure al desert del Sàhara, que ens en vam anar 31 dones a ballar. Si voleu mirar al YouTube hi ha el videoclip. I es diu Lluna. Que em passa això també a vegades, que quan la canto normalment amb les mediterrànies o amb més gent, després la toco sola i me farta algo, però bueno. Anem amb Lluna, a veure què surt. Quan es fa fosc al cel, s'hi pengen les estrelles, les acompanya una llum que es fa gran i petita. Sobre la terra hi ha moltes llums semblants a ella, a vegades àvia, altres mare, bruixa o donzella, o totes alhora. Som lluna i dona, o totes alhora. Lluna, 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 a dins de cadascuna. Lluna, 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 que totes som una. I lluna, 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 a dins de cadascuna. Lluna, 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 que totes som una. Les nits que ella creix, la primavera ens vesteix. Quan està plena som com una nit d'estiu que vibra i riu. Quan es posa fosca com el fred d'hivern és per rebre l'àvia sàvia que habitem. Cada 28 dies s'encongeix com la fulla seca de tardor que cau per deixar néixer la carn que creix després. Para pa pa pa, tirap ja,
da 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 di da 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 di da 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 da. Lluna, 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 a dins de cadascuna. Lluna, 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 que totes som una. Doncs mira, i volia cantar-vos la cançó que es diu Recepta de la Pau, que la vaig escriure per l'escola. Vaig començar a l'escola de Vila-roja, que feia classes d'ukelele, i la vam acabar gravant l'any passat a l'escola Pere Rosselló, on estava integradora social, i és una recepta per que tant de bo tothom la fes servir, perquè s'acabessin les guerres i les baralles en aquest món. Però bé, la pau al món la fem entre totes i tots, tractant-nos amb amor. En la nostra escola passem de l'enveja i el rancor. Aquesta és la recepta, cal estar alerta. Generositat amb qui tens al costat. Escolta, escolta a la gent que t'envolta. Empatia per entendre'ns cada dia. La pau al món la fem entre totes i tots, tractant-nos amb amor. I el rancor. No volem més guerra en aquesta terra. Solidaritat amb qui té la necessitat. Compte, compte, quan t'enfades de sobte. Alegria per pujar l'energia. La pau al món la fem entre totes i l'enveja i el rancor. A la nostra escola passem de l'enveja i el rancor. Doncs amb aquestes dues cançons precioses, marxoses, que ens han fet treure un somriure, acomiadem a la nostra convidada d'avui, la Marina Gil. No sé si vols afegir alguna coseta més per tancar el programa. No, que moltes gràcies per haver-me convidat. Un plaer. Perquè no, em fa il·lusió també venir aquí per la Progell, perquè jo he sigut molt de moure'm i de viure fora, i ara fa 2 anys que he tornat. I sí que és... Saps allò que diuen nadie es profeta en su tierra? O sigui, jo he tocat en molts llocs i he explicat contes en molts llocs, i jo per la Progell saps que he vingut molt poquet? I penso, mira, ja em fa gràcia que em truquin com a dona de Palafrugell, saps? Clar que sí, clar que sí. Doncs això s'ha d'arreglar. Des d'aquí fem una crida a que els locals, els llocs, els diferents indrets de Palafrugell donin a conèixer totes aquestes històries, tots aquests contes, aquests espectacles fets a mida que la Marina Gil porta per tots els indrets del món. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Rita. Noms de dona, una petita mostra. Petjades noves en la història.